Hola, sóc la Mireia Angerri, la nova presidenta delegada de Mans Unides a Barcelona. Vull donar les gràcies als milers de persones que durant l'any 2019 ens han acompanyat i ens han ajudat a tirar endavant la nostra tasca. El nostre equip humà està format per quasi 6.000 voluntaris a tot el territori d'Espanya, per 150 persones contractades, només 150, més de 72.000 socis i col·laboradors, que amb les vostres aportacions feu possible els nostres projectes de desenvolupament arreu del món. L'any 2019, Mans Unides va aprovar més de 550 nous projectes que juntament amb els que ja havíem iniciat el 2018 eh, formaven part d'un grup de no, 903 projectes repartits entre els països més desfavorits de l'Àfrica, d'Amèrica Llatina i del sud-est asiàtic. Vam portar a terme inversions per més de 36 milions d'euros en els diferents àmbits d'actuació en els que treballem eh, en cooperació pel desenvolupament. En primer lloc, projectes d'educació referits a la construcció d'escoles o al reforç educatiu o als propis programes d'educació primària, secundària i, sobretot, formació professional. En segon lloc, projectes d'alimentació i mitjans de vida. Com sabeu, Mans Unides lluita contra la fam i la pobresa al món, és el nostre punt fort. També vam eh, treballar molt en projectes de salut, sobretot a l'Àfrica, on les infraestructures d'hospitals i la mancança de metges i infermeres és, és molt evident. També vam treballar en projectes de drets de les dones i equitat, i de drets humans i de societat civil arreu d'aquests països. I, per últim, en projectes d'aigua i sanejament i de medi ambient i canvi climàtic que com sabeu, és un tema que ens preocupa a tots. Nosaltres hem desenvolupat aquests projectes amb l'ajuda inestimable dels nostres socis locals, que són aquells equips a cada un dels països, ciutats i pobles en els que treballem, que executen els nostres projectes amb la nostra ajuda tècnica. L'any 2019 vam recaptar més de 43 milions d'euros. Quasi el 90% van ser destinats a fins propis de Mans Unides en projectes de desenvolupament i amb feines de sensibilització i educació pel desenvolupament a les escoles aquí al nostre país. El 88% dels ingressos provenen del sector privat i això ens permet amb certa independència. Però, en qualsevol cas, agraïu vos a tots i cadascun de vosaltres el vostre suport i la vostra col·laboració. Gràcies de tot cor.